chuchuá, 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 uá, uá. Hola, bon dia. Nosaltres farem el sumari d'avui. Avui és 10 de març de 2017. Aquest és el programa 42. Bon dia, Jaime, aquest any serà molt divertit. Bon dia, Judefa. Sí, crec que sí. Comencem ja amb el sanyo. A mi sembla que serà els guanyadors de la setmana passada. És cert. Hem d'estar molt atents perquè els nostres guanyadors rebran els seus premis. Avui també haurem de preparar un full i un llapis. Per a què? Per dibuixar, a veure si fem el millor dibuix. Què us sembla si us diem els guanyadors? Doncs mireu, primer A, la Valeria. Segon B, el Mohamed. Tercer B, el Anuar. Quart A, el Iker. Cinquè B, la Sara, la nostra compi. Cinquè A, la Carla. I per últim, sisè A, la Omaima. Què et sembla si diem què farà cada classe? Vale, doncs, primer B farà la dita de març. Els aniversaris ho faran la Roma, Isabel, la Mar i ja està. Felicitats! Felicitats! Tercer B faran el conte. A mi m'agraden els contes. A mi també. Els de quart B representaran un conte. Quarta faran el dibuix. Desitjo que guanyi. Les notícies ho faran l'Aiclas, la Yasmín. I nosaltres fem el sumari. El temps el fa la Gasoneli, la Nasi i la Lucía. I l'expressió corporal en música es fa del carnaval dels animals. La música també es pot expressar en moviments. Els alumnes de P3 els explicarà la història a través dels gestos. A veure si adivineu quin animal es tracta. Us deixem al manifest. Nosaltres som els alumnes de sisè, que us farem un manifest sobre a favor de les nenes, de les dones. Un any més, el dia 8 de març, les dones de tot el món hem de sortir al carrer a celebrar el Dia Internacional de les Dones. Aquesta commemoració centenària simbolitza la lluita històrica per la igualtat de gènere. Malauradament, a les nostres societats encara hi ha situacions que dificultin el ple desenvolupament de les dones. Tenim desigualtat salarial, tenim menys presència en l'espai de poder, tenim les pitjors feines i les mal pagades. Ens hem de fer càrrec de la majoria de les tasques de la llar. Tot això i la violència masclista són les evidències de que hem de seguir treballant i sumant esforços per tenir igualtat de gènere. Això ens obliga a pensar en la implicació de tota la societat, homes i dones, per tal de fer-nos protagonistes del trencament d'estereotips i fer un canvi d'actitud de la societat, un canvi de mentalitat col·lectiu perquè les dones tinguin els mateixos drets. Ara és el gran moment de recordar els grans fites en la consecució dels drets civils, polítiques i socials que han aconseguit les dones. El dret a votar, el dret a l'educació superior i el dret a ser propietàries de les nostres coses. S'han fet lleis com la Llei Orgànica per la Igualtat Efectiva entre Mujeres i Homes, la Llei Integral contra la Violència de Gènere o la Llei Catalana del dret de les dones a erradicar la violència masclista, que hem de respectar i fer complir. Per tot plegat, hem de recordar que garantir l'igualtat d'oportunitats per totes les dones és avançar cap a una societat més democràtica, és afavorir el benestar i el desenvolupament humà, és promoure un nou model social situant les persones en el centre de les estratègies i les actuacions. I aquesta ha de ser una de les finalitats de compromís global en la societat, sempre al costat de les dones i de les organitzacions que defensen i reivindiquen el seu reconeixement com a ciutadanes de ple dret. Aquest és el gran repte que tenim per davant, en el que han de col·laborar els homes i les dones de tot el món, perquè només així es pot fer realitat. Hey, hola, Aiclas. Hola, Yasmín. Hola, Salut TV. Nosaltres dues us explicarem
les notícies. Jasmin, expliquem aquí la notícia. D'acord! Per començar, us explicarem la notícia de la dona treballadora, el Dia Internacional de les Dones o Dia de la Dona Treballadora, que es va celebrar el 8 de març de cada any i està reconegut com l'organització de les dones de les Nacions Unides. És un dia aprofitat tradicionalment per reivindicar el feminisme, denunciar el masculisme i els micromasclismes. Aquest dia commemora la lluita de la dona, juntament amb l'home al cap del treball, i per tant del dret de la independència econòmica i a la societat en general. Jasmin, ens expliques una altra notícia? Dona, clar que sí, però crec que no t'agradarà. Escolta, el divendres passat no vam poder fer les danses perquè el test metodològic no ens va deixar, però mira el positiu. Ahir vam poder fer les danses i m'ho vaig passar molt bé ballant. Però, i li he de dir a la Míriam que moltes gràcies i a les altres mestres d'educació física. I clar, expliquem la notícia de les portes obertes. Doncs clar que sí. No sabeu que avui a la tarda, a les 4:15, entraran els pares per conèixer l'escola més bé. Ai, segur que la meva mare vindrà. I la meva? Ah, quasi m'oblido d'aquesta notícia, que els alumnes de quart i sisè han fet un concurs de lectura en veu alta. És veritat, els concursants són el Hanem Sabir de quart A, la Judit i el Mohamed Nyang de sisè B. Ah, que m'agradaria estar allà. Ai, a mi també. Enhorabona a tots tres. Us esperem fins al proper Bon dia, Lloreli. Com estàs? Bon dia, Anna. Molt bé. Quin temps farà aquest cap de setmana? Doncs mira, el dissabte farà sol i el diumenge sol i núvols. Tindrem una temperatura màxima de 19 graus i mínima de 6 graus. Bien, ara que tu també se'l tingui. Of course, on Saturday it's sunny, and on Sunday it's sunny and cloudy. The maximum temperature is 19 degrees. Thank you, Lloreli. Have a nice weekend. Thanks to you. Gràcies, Lucía, per fer que el temps arribi també a les persones sordes. Hola, bon dia, jo sóc la Rava. Sóc el Mohamed Amin. Som de la classe del primer B. Gràcies. Avui us explicarem la lletra del mes de març. El sol de març porta de fredats. El sol de març porta de fredats. Bon dia, som la classe de segona, els gats i les gates. I avui us explicarem la dita del mes de març. Jo sóc Reda i la meva companya és la Jasmin Esquir. Crive. Dita del mes de març. De flors de març, fruit no veuràs. Dita del mes de març. El sol de març porta refredats. Dita del mes de març. Les flors de març porten refredats. Ah. Dita del mes de març. El sol de març porta refredats. Bon dia, som de la classe de tercer B. I aquesta és la Lucía, aquest el Mohamed i jo el Cristian. I us contarem el conte del pastor mentider.
Hi havia una vegada un petit pastor que es passava el temps cuidant de les seves ovelles. Com s'avorria, molts cops inventava coses per divertir-se. Un dia va pensar que seria una bona idea enganyar la gent per divertir-se. Es va apropar i va començar a gritar: "Sucó, sucó, que veig jo, veig jo!" Els habitants van anar a ajudar el pobre pastor que demanava auxili. Però quan van arribar, van descobrir que tot era cosa d'una pesada broma. Però quan es van anar, el pastor li va semblar tan graciosa la broma que va tornar a repetir-la: "Sucó, sucó, que veig jo, veig jo!" Els vilatans, en tornar a sentir, van començar a córrer un altre cop cap on era el lloc per ajudar-lo. Fins en cap aquesta vegada, sí, el lloc era allí i realment el necessitava. Però en arribar, un dia el pastor el van veure per terra rient de veure els vilatans corrent per boig amb el que havien trobat. Els vilatans es van enfadar encara més aquell cop i es van anar. L'endemà, el pastor va tornar a pasturar amb les ovelles al mateix camp. Encara reia quan recordava els vilatans corrent per salvar-lo. Però no van comptar amb que aquell dia sí, el llop era allí. La por li va enrabiar en tot el cos i va començar a cridar: "Auxili, auxili, que ve el llop, es menjaré totes les meves ovelles, auxili!" Els vilatans, enfurismats amb el que havia passat l'anterior dia, no li van fer cas. El pastor, a veure que el llop llançava les seves ovelles, va cridar cada cop més desesperat: "Auxili, auxili, el llop, el llop!" Però els vilatans no li van creure. I va ser així com impunent el llop atacava el seu ramat. I atacava unes quantes ovelles i unes se'n reportava per menjar-se-les. Vet aquí un pastor, vet aquí un llop, aquest conte ja s'ha fos. I amics i amigues, recordeu, no sigueu mentiders, o si no, quan digueu la veritat, no us creuran. Yeah.
ara fem entrega dels premis. Felicitats a la medalla de primer A. Felicitats al Mohamed de segon B. Felicitats a l'Anuar de tercer B. Felicitats a l'Iker de quarta. Felicitats al Joel de quart B. Felicitats a la Sara Saïd de cinquè B. Felicitats a la Omaima, de sisè. Adéu. La música també es pot expressar en moviments. Els alumnes de P3 us explicaran una història a través dels gestos. A veure si adivinareu de quin animal es tracta. Després farem el cos. I ara farem els dos peus. I ara farem la cua. I ara farem l'ull. I ara farem el nas. I per últim farem les orelles. Hola, em dic Pedro i avui dibuixarem el cap d'un gos. Primer, tenim que fer el nas, que té forma de triangle.
després la boca. Ara la llengua. Ara els ulls. Després les celles. Ara les orelles. Ara i per últim el cap. I ara el collar. I ara tenim el cap d'un gos. Adeu! Hudaifa, ha sigut molt divertit. Sí, a mi m'agrada molt. Bueno, fins aquí hem arribat amb el nostre senyor. Adeu! Adeu!